Hola, Pau. Ens han dit que fa uns dies vas tocar al musical de Benimaclet, però no vas tocar sol, no? Qui t'acompanyava al teu concert? Doncs va vindre un cantautor basc, que li diuen Josu Vergara, venia d'un poble que es diu Ea, de Vizcaya, i vam estar tocant el musical, vingué molta gent i va ser molt bonic. Ens anàvem canviant, cada volta cantava una cançó i la gent estava molt agraïda. Tu ets uns dels que canten a la dutxa? Jo canto a la dutxa, sí. Fico la ràdio i intento cantar damunt. En quin lloc has trobat més inspiració per escriure cançons? Jo normalment escric les cançons en la meva habitació. És on tinc el flexo i aquesta foscor és la que em dona a mi un poquet la tranquil·litat per escriure. La música i la lletra tenen el mateix pes i la lletra és molt important dins el fet de crear. I moltes vegades parlen de política, de coses socials, a vegades d'amor. Alguna vegada has ballat Opangam Style? El què? Perdona? Opangam Style. La veritat és que no he ballat mai res de res. Què penses del barri de Benimaclet? La veritat és que és un barri que m'agrada molt perquè fa com una vida així de poble, n'hi ha molts estudiants, molta gent jove, i la veritat és que n'hi ha diversos garitos en els que sol vindre a aprendre alguna cosa o a xerrar amb els amics. Un llarg poema, regal de Nadal, mitja dotzena de fotos penjades al Facebook. Gràcies per deixar-nos entrevistar-te i vas així en el programa número 10 del magazín. Molt bé, m'alegra molt, estaré atent a l'ordinador.